perquè un dels plats forts de la Revetlla de Sant Joan aquí a Mallorca és el Parc de la Mà de Palma. Joan Guillem, Jaume, bon vespre. Com està anant aquesta Revetlla d'aquesta nit de Sant Joan? Bon vespre, Marc, com dius, el Parc de la Mà és un dels punts neuràlgics d'aquesta Revetlla del Foc, d'aquesta nit de les bruixes. Es tracta d'una festa tradicional recuperada per la Federació d'Associacions de Veïnats en Palma en la col·laboració de l'Ajuntament. La festa de la nit de Sant Joan al Parc de la Mà ha començat ben prest, eren les 7:30, quan els més menuts podien gaudir de diverses activitats i tallers. Han pogut elaborar amb les seves pròpies mans diversos panals de paper. També han jugat al joc dels mocadors i també a les cucanyes. I ja a les 8:30 i fins ara, els més grans poden ballar jotes, boleros i fandangos. Ho fan amb el so del grup mallorquí de Vall de Bot al Mallorca. És una festa familiar, popular, i així a poc a poc van apreguent la tradició de participar en la Revetlla de Sant Joan. Avui hem aprofitat que la gent surt de fora al vespre per fer un fanalet, i hem fet el fanalet amb cartolina, i l'idea és posar-hi a baix una espelma que tinguin per casa o així. Hem vengut a les festes de Sant Joan, nosaltres les hem viscut a Catalunya durant molt d'anys, i mira, i el manco aquí, doncs venim a viure-les un poc aquesta nit. Just quan acabi aquest Ball de Bot, està previst que l'actor i humorista Pep Noguera faci el pregó de la festa de Sant Joan. Un pregó que donarà el sus al tan esperat correfoc, un correfoc que enguany compta amb 330 dimonis de 5 colles diferents. Aquells que estiguin interessats a venir fins al Parc de la Mà podran gaudir i ballar amb els dimonis, però això sí, hauran de tenir en compte les mesures de seguretat. Una d'elles és que queda totalment prohibit fer servir pirotècnia particular. I aquest espectacle pirotècnic durarà més o manco una horeta, i just després la Revetlla continuarà amb música, i en aquest cas a les 11 de la nit el torn serà pel grup mallorquí Ses Bobotes.